cosa, perquè seguim emocionats pels nous episodis que arriben demà. 100 nous episodis que podrem veure demà al Super... No, demà 100 episodis no veurem. Bueno, doncs acabem de sortir de casa, anem de camí al Saló del Còmic, o Còmic Barcelona, i aquí les nostres disfresses d'avui. ...99 trames, 999 misteris resolts. I som els únics a Europa que a televisió anem pels 1000 Conan. L'X3 et presenta en exclusiva el capítol 1000. Sisplau, continueu mirant els episodis de la sèrie. La veritat sempre s'acaba sabent. Sembla un nen però ten cervell d'un adult i és el detectiu Conan. Hola, ara acabem de sortir de l'episodi 1000 de Detectiu Conan i aviam, què ens ha semblat? Fluixet, per no dir bastant horrible. A veure, és un episodi de relleno, dels últims que estan traient de relleno, que la veritat és que no valen gaire, no és com el relleno de les primeres temporades, i bé, l'hem aguantat. Ens ha fet gràcia veure Detectiu Conan a l'escenari, que surti algú parlant i dient-nos que som l'idioma que més episodis, a I que més... trauran 100 capítols. Ah, sí, la notícia que en trauran més. Bueno, i saber que som la llengua que més anime de Detectiu Conan ha portat després del japonès, no? Una fita històrica. Exacte, tota aquesta part, genial. Veure l'episodi? No tant. És més aviat s'estarà amb la gent i a l'escenari. Això sí, quan ha acabat hem tingut una gran notícia, que segurament ara ja tothom sap, però Torna One Piece en català. ha sigut un moment... Ah! Ha sigut increïble. Ningú s'ho esperava. Bé, nosaltres som ja a casa i una mica cansats, però molt contents per poder haver assistit al Còmic Barcelona i haver vist el capítol 1000 a la gran pantalla. Però ara no se'ns acaba la il·lusió encara, perquè demà comencen els nous episodis de Detectiu Conan. Ja hem dit que en porten 100 més i a partir de demà podrem començar a veure'ls. Quan els veurem? Doncs atenció, perquè a partir de demà als migdies, a les 14:45, és a dir, 2:45, podrem veure 2 nous capítols durant tota la Setmana Santa, cada dia, mentre cap de setmana. Demà començarem amb el cas de Busquem a la Maria, que té 2 parts, que és un cas super important en un moment històric al final del capítol, que és increïble, o sigui, no us el perdeu. I llavors, com he dit, tota la Setmana Santa, de dilluns a divendres, tenim els dos nous capítols, 2 per cada dia. I a partir de la setmana que ve, o sigui, després de la Setmana Santa, dilluns tindrem 4 capítols nous, 2 al migdia i 2 a la nit a partir de les 9, i llavors, a partir d'aquí, tindrem, hi ha un canvi, als migdies, a partir dels 2:45, tenim capítols antics, que comença a partir dels 518, 2 capítols cada dia, i als vespres, a les 9, tenim els nous capítols, que formen part d'aquest set, així que tenim molta tela per veure, i els disfrutarem.